quan s'han fet enquestes aquests dies a la gent de tota Europa, què és el que més us preocupa? Canvi climàtic. El que més domina de tot és que la gent, i vosaltres segur que participeu d'això, és a dir, què és el que més us preocupa? Bueno, que hem vist que aquest any no hem tingut hivern, hi ha una sequera espantosa, hi ha... És a dir, això inclús dius, bueno, i què passarà? I què passarà? Bueno, doncs Europa, a nivell mundial, a nivell global, és la potència, els que lidera la lluita contra el canvi climàtic. És a dir, hem de reduir les emissions de gas d'efecte hivernacle. I què està passant? Doncs que no ens en sortim. És a dir, Hola. Bueno, que quan expresses tot això, a mi em sembla molt bé que ens poseu com a ciutadans la responsabilitat que tenim i és molt preocupant perquè les nostres generacions, jo tinc 30, ells tenen 10 anys, és que em fa molta vergonya, ells tenen 10 anys menys i som generacions despolititzades normalment i això és molt preocupant. I per què ha passat això, no? També com rebem la política que no la volem mirar, perquè la política ens afecta, ens agrada o no. Però quan parles de tot això penso, què passa amb les empreses? Que són les que contaminen i poden fer canvis molt grans i no nosaltres, que podem fer petits canvis, que són importants però no són tan rellevants. És a dir, al final reciclem, reutilitzem, ens baixen el consum de l'aigua. Perfecte, no tenim cap problema per fer aquestes coses, però qui realment té una rellevància, algo que importa, un cambio muy drástico, a Europa tampoc, no sé, o sigui, a mi em dóna la sensació de que no passa res, no? Hi ha com una guerra silenciosa constant i és veritat, no tenim una guerra i hem crescut amb cotó fluix i jo això estic molt agraïda, però hi ha altres tipus de guerra silenciosa que no cal que et fiquin un policia a casa i que es nota, perquè gran part dels joves d'Europa no som autònoms a nivell econòmic, hem de viure amb molta gent, o sigui, hi ha tot un seguit de coses que són guerres silencioses, que ens fan ajuntar-nos més, però són coses que afecten també. Vull dir, hi ha un tipus de guerra que no és com la que la coneixíem en el nostre context. Hi ha molts tipus de guerra com els que coneixíem abans, perquè malauradament continua passant, no? Llavors, jo crec que aquí la meitat de les persones no sabem què comporta votar, no sabem a qui votar, no sabem què passa, vull dir, no estem... Hem vingut aquí perquè venim aquí a la universitat, però sabem què estàs explicant realment? Molt bé, trobo molt interessant les preguntes. Sí, si us sembla bé les preguntes al final per al debat, si us sembla bé. No, perquè clar, cada ponent té la seva presentació, per tant, si escolteu fins al final i al final obrim tot el debat que voleu, no? I serà molt interactiu, val? Merci. Bé, molt bé, deia que em semblen molt interessants les preguntes que fas, però tots tenim la nostra responsabilitat individual, tots. És a dir, aquí no s'escapa ningú, és a dir, no podem dir alegrement és que jo no sé què diuen els partits, perquè avui dia estan disponibles tots els programes dels partits. Ara mateix tenim s'ha produït un avançament de les eleccions precisament perquè hi ha hagut un partit que diu que no accepta unes condicions determinades d'un projecte de joc i de... És que tot el que està fent Europa afecta directament a les empreses, perquè són limitacions. Els està dient vostè ha de fer un informe, no pot tirar tot el CO2 que vulgui. És a dir, les empreses no estan al marge de tot el contrari. És a dir, tota la legislació que es fa a Europa es pot discutir si és suficient, si hauria de ser més estricta. És a dir, llavors has de buscar punts d'equilibri perquè tu el que has de buscar és al mateix temps com que estàs competint amb la Xina i amb els Estats Units, perquè aquesta és la realitat. Tu estàs fent cotxes, si els fas malament o no són prou eficients, compraràs cotxes xinesos, per exemple. I això són exemples reals. El que vull dir és que les empreses no estan al marge del projecte europeu, tot el contrari. Ara, per exemple, un dels debats que hi ha és que les empreses
s'escapen de pagar impostos. S'escapen moltíssim, i sobretot les multinacionals. I sobretot hi ha paradisos fiscals dintre d'Europa. Aquest és un debat que tenim. Llavors, fixeu-vos si és important unes eleccions on els ciutadans d'Europa triaran els parlamentaris que fan les lleis a Europa, que fan les directives, que fan els reglaments, i clar, si la composició del Parlament no hi ha gent preocupada pels drets dels treballadors, pels drets del medi ambient i tot això, doncs serà unes eleccions molt manipulables o molt influenciables pels interessos de les empreses. Per tant, és importantíssim que els ciutadans coneguin què passa a Europa, participin i votin a les persones que considerin que defensen més els seus drets. Europa pot tenir una imatge com de molt avorriment, lleis molt abstractes, cartes de drets i tot això, però mira, quan estava preparant aquesta trobada d'avui, he vist una cosa que m'ha cridat l'atenció, que és molt poc coneguda, perquè és el que ens passa. Per exemple, al País Basc, al mes de gener d'aquest any, han fet una llei, que l'ha publicat el BOE al gener, sobre com reforçar els drets dels treballadors. País Basc, ha dit, com que les competències de treball estan compartides entre l'Estat i les comunitats, nosaltres farem una llei. I amb què s'ha inspirat per fer aquesta llei? S'ha inspirat amb la Carta dels Drets Fonamentals d'Europa, amb la Carta Social Europea. És a dir, amb tot de cartes i drets europeus que semblen estranys o semblen molt genèrics. Doncs no, aquests drets s'han servit perquè faràs una llei que dirà, escolti, coses molt concretes. Per exemple, per què ara s'està fent legislació de no explotar els becaris? Això no ha caigut del cel. Hi ha gent que està empenyent perquè hi hagi una llei que digui, escolti, donarà feina a un becari, però a més tindrà drets. I tindrà uns drets, i cobrarà un salari, i encara que sigui un aprenentatge, tindrà uns drets. És a dir, és que ara s'ha fet una directiva sobre els salaris mínims i està a favor que hi hagi salaris mínims. Tot això, és a dir, Europa és la que està aglutinant, coordinant totes aquestes energies. I això us afecta, però d'una forma directa. Mira, Europa fa coses que no es veuen l'eficàcia fins al cap de molts anys. Aquestes cartes de drets socials són del 70, del 90 i del 2000, no? Bueno, ha sigut en el 2024 que s'ha publicat una llei al País Basc d'una comunitat que ho pot fer demà passat, ho pot fer Catalunya o Extremadura o el que sigui. És a dir, és com un paraigua que et facilita, per exemple, si estàs molt preocupat. Aquest país seria un desastre total si no fos per tota la normativa europea de canvi climàtic. Penseu en les obligacions que hi hagin depuradores, que hi hagin tota aquesta normativa que fa que, o per exemple en temes de biodiversitat, no tindríem ocells ja per aquest país. És a dir, Europa obliga i sanciona les empreses que es passen de la ratlla i que no compleixen. I evidentment que podria ser molt més estricte tot. Però si el Parlament Europeu, que és el que fa les lleis, juntament amb els estats, no hi ha persones responsables i amb consciència i amb ganes de millorar les condicions de vida, no ho aconseguirem. Hi ha un altre exemple molt impressionant d'aquesta manera com lenta i que sembla que no existeix, no? Que és Erasmus. Tots sabeu què és l'Erasmus, no? Bueno, l'any passat ja vaig veure una informació que hi havia 1 milió de nens Erasmus. És a dir, 1 milió de nens que havien nascut de relacions dels estudiants que van a por ahí. Hi ha hagut més de 9 milions d'estudiants que han anat a un altre país. I què és el que s'està comprovant ara? Doncs que les persones, els estudiants que han tingut experiències internacionals tenen un grau d'empleabilitat, de trobar feina, molt superior, però moltíssim superior a qualsevol altre estudiant. És a dir, vosaltres ja viveu un món en què les relacions internacionals serà la cosa més normal del món. És a dir, abans la gent s'anava a Madrid o s'anava a València, ara se'n va a París o se'n va a Budapest. Vosaltres sabeu que l'any passat van sortir d'Espanya 400.000 persones a treballar fora. 400.000. Moltíssim més que els que venen. És a dir, i més gent preparadíssima. És a dir, més d'un 60% són gent en formació universitària. És a dir, que treballar fora s'ha convertit en una normalitat absoluta i Europa està facilitant aquestes trobades, aquestes relacions. Això és una cosa que va néixer precisament en una època que hi havia un comissari espanyol, que és el que ho va posar en marxa,
i que ara s'ha convertit en una normalitat. Una normalitat és que la gent surti a estudiar fora, es prepari millor i, sobretot, tenir experiències, teniu el cap molt més obert d'altres maneres de pensar, d'altres maneres de viure. És a dir, si fas amics de Bèlgica, fas amics de França, de països o dels països més impensables que Suècia. És a dir, Europa està com donant la cobertura social i legal perquè aquest tipus de relacions funcionin. Hi ha una altra qüestió que, per exemple, que s'està treballant molt ara i que està en el debat d'aquestes eleccions, que es centra molt en el tema salaris justos. És a dir, salaris justos és un dels debats del pròxim d'aquest Parlament. És a dir, escolta, no crec que hi hagi una cosa que us pugui afectar més. Penseu que ara hi haurà eleccions a Catalunya, al País Basc, n'hi ha hagut a Galícia i segurament després a Espanya. Cap d'aquestes eleccions, cap, és tan important com les europees. Això no us sembla, que no? Doncs la legislació europea són més de 90.000 planes de documents i no hi ha cap llei de cap país europeu que no estigui basada i vinculada amb la legislació europea. És a dir, la que et marca el criteri del que pots fer aquí com a legislador, ja sigui una comunitat o sigui un estat, és el que et marca Europa. I el que marca Europa ho han decidit els ciutadans, els representants que han votat, aquest Parlament, que té més de 700 persones i que hi ha tots els partits representats. Bàsicament, el que és molt interessant és veure com tot aquest tipus de relacions estan, permetent que aquest món global, que sembla que seria, imagineu-vos, el que està passant ara amb les grans companyies tecnològiques, no? Que per què Europa els està posant aquestes multes més grans que als Estats Units no els hi fa res? Al Google, a l'Apple, tot això els posen multes de milers de milions d'euros perquè fan pràctiques que són abusives pels ciutadans, pels consumidors. És a dir, que hi ha una pugna molt forta, als Estats Units no hi és, només és a Europa aquesta pugna, que defensa els drets dels ciutadans davant dels abusos de les grans multinacionals. És que avui dia, quan parlem de les empreses, hem de pensar en aquests gegants que tenen un volum d'activitat 2 vegades o 3 vegades el PIB d'Espanya. És a dir, que aquestes, quan li truquen a un president de govern i diuen, escolta, volia fer una fàbrica al teu país, quants llocs de treball crearàs? 500, 1.000, 2.000, tothom tremola. Qui és capaç de dir que no a una creació de llocs de treball, de tecnologies, punta i tot això? Bé, doncs, a Europa sempre és el contrapès d'això. I aquest contrapès no hi ha cap país del món que hi sigui. Els Estats Units fan la vista grossa, són les seves empreses i no els preocupa Xina ni te cuento, no? És a dir, que no estan amb això. Doncs això és Europa. Europa és la defensa dels drets. Mireu, ja acabo amb això. Hi ha una qüestió que s'ha estudiat molt i no s'acaba d'explicar com ha sigut això. És a dir, els estats han anat cedint, els jutges han anat cedint competències amb un tribunal europeu. Hi ha un tribunal europeu que a poc s'ha anat fent fort. Fa uns dies, aquest tribunal europeu va fer una sentència que va dir a Espanya, els treballadors públics, que són temporers, és il·legal, els heu de fer fixos. Això és una cosa superconcreta, són cents de milers de treballadors. Ha sigut un tribunal europeu i tots els estats l'accepten. És a dir, perquè aquí no es tracta de fer lleis, no, es tracta de fer lleis que s'acceptin. Hi ha un tribunal europeu i aquest tribunal està harmonitzant tota la legislació, tant en el cas laboral, en el cas de drets del medi ambient, tot això, és dir, no podem fer veure que no ho sabem, no podem fer veure que no ho veiem. És a dir, ens està afectant tot el que està passant, ens està afectant aquest creixement del capitalisme de les multinacionals, que sembla que no hi podem fer res, que estem indefensos. Bé, doncs hi ha un contrapès, hi ha un contrapunt, i el Tribunal Europeu que dicta contínuament sentències que es basen en casos particulars de ciutadans. És a dir, un ciutadà d'Alemanya o de França o d'Espanya diu, escolti, a mi em sembla que la llei que m'estan aplicant, o bé la sentència del Tribunal Suprem d'aquest país, del meu país, em sembla que no està d'acord amb les lleis europees, em sembla que són massa restrictives, no són justes, doncs faig una pregunta. Li diuen al jutge, escolti,
senyor jutge, pregunti a Europa si la llei que vostè m'està aplicant és correcta o no. Doncs això és un mecanisme que és realment original i que està creant doctrina i fa que els ciutadans s'adonin compte que quan, per exemple, en algun cas, si hi ha alguna pràctica molt nefasta pel medi ambient, vingui un tribunal i digui, mira, això no ho pot fer, o haurà de tancar la fàbrica i aquesta fàbrica tal com funciona l'haurà de tancar. Això és Europa. Res més, acabo i la meva companya suposo que acabarà de rematar. Moltes gràcies, Andreu Misset. També volia, abans de que comenci l'Adriana, volíem donar la gràcia al diari de Barcelona, de la Universitat Pompeu Fabra, que tenim aquí un representant que cobrirà aquest acte. I Ariadna ara ens explicarà una miqueta les parts més tècniques de com es formen les famílies i les coalicions dintre del Parlament Europeu, i això és superimportant perquè nosaltres normalment votem a nivell nacional, però després, clar, dintre del Parlament es formen coalicions i famílies que segueixen una miqueta aquesta distinció clàssica que tenim entre dreta i esquerra, però després també hi ha algunes formacions més independents que no sabem on aniran, si aniran a la dreta, aniran a l'esquerra, i tot això són tecnicalitats que són superimportants per nosaltres per saber com es forma l'equilibri de poder polític dintre d'Europa. Gràcies, Ariadna, si vols. Molt bé, moltes gràcies. A veure, tot parteix d'una paradoxa. La primera part de la paradoxa és que tothom entén, quan se li planteja la pregunta per què és important Europa, doncs sí, és important. És bo estar a Europa? Sí. Tothom diu que sí. Hi ha un 75% de catalans i catalanes que diu que sí. Fa poquet vam veure una enquesta d'això. Però després preguntes, com vas de coneixement d'Europa? I una majoria que no és tan elevada, però bastant elevada, diu, no tinc ni idea. Aleshores, aquest desconeixement no és perquè la gent no s'enteri de res, que hi ha una part que has de posar de la teva part, però no és només això, és que és un artefacte molt raro, és un invent raro. La Unió Europea és un invent raro. I és un invent raro perquè, com explicava l'Andreu, sorgeix d'una superació d'una guerra i, per tant, diuen, com ens podem no tornar a matar tu i jo? Doncs mira, començarem per baix, per l'economia, comerciarem, farem coses junts amb l'acer i amb el carbó. I a partir d'aquí es van afegint com coses i països en què van compartint espais, però no són un país. La Unió Europea no és un país. Llavors, com que no és un país, tot i que hi ha aquest vell somni de crear uns Estats Units d'Europa, com que no és un país, tot es belluga en dos nivells. El nivell intergovernamental, que és al final els països es posen junts, els governs dels països decideixen jo vull això, jo vull allò, pactem coses, i hi ha un nivell que es diu comunitari, que és un seguit de decisions on sí hi ha hagut una autèntica integració. I això, clar, és un embolic bestial, perquè de sobte et trobes que ve Google i jo què sé, o Microsoft o qualsevol empresa que tingui molt poder i no té cap competidor i veus que hi ha una persona que presideix una institució que es diu Comissió Europea que diu li posarem una multa que es mora. I aleshores dius, ostres, per què ho pot fer aquesta persona? I en canvi altres decisions veus que estan molt condicionades a que ho decideixin els governs. És a dir, segons quines àrees estan com més compartides, més integrades i d'altres no. Per exemple, en el moment en el que tenim una moneda comuna, un seguit de països en any determinat, el 98 es crea una moneda comuna que per negociacions d'alguns altres països van decidir quedar fora, però hi ha una bona part que sí. Es crea una zona que es diu euro. Aleshores, aquesta zona, quan tens una moneda, necessites un banc central, i decideixes una política monetària. Et pugen o et baixen, diguéssim, quan costa un crèdit, per entendre'ns. Aleshores, aquí, clar, una decisió que es pren en una instància que és d'aquestes àrees compartides afecta a tothom, però en canvi hi ha d'altres àrees, com la defensa, on, d'alguna manera, la Unió Europea fins ara n'ha parlat molt, però no està compartits aquests. Ara s'està parlant molt justament
de compartir també en l'espai de defensa i de seguretat, que d'alguna manera havíem com subcontractat a l'OTAN, que és una organització, com sabeu, que està molt dominada pels estats, bàsicament dominada i pagada sobretot pels Estats Units. Aleshores, aquí ens trobem que és molt difícil entendre les coses quan hi ha aquests dos pisos, el pis intergovernamental en què decideixen els governs i altres àrees en les que realment està tot molt integrat, o la política agrícola comú, que és com molt fonamental i que és de les coses que està lligada. I això per què ho dic? Perquè, clar, si parteixes d'aquesta realitat tan complicada, les institucions difícilment poden reflectir un equivalent a un país. En un país tu tens un govern que proposa lleis, proposa normes, després tens un Parlament que també té iniciativa, diguéssim, de proposar normes, es posen d'acord o no, pacten, tal, i al final tens un sistema, un pilar de justícia que decideix una mica quan hi ha sobre les lleis, que controla una mica aquest equilibri. Però aquí no, aquí, clar, tenim 27 països però no som un país. Per tant, qui és el govern d'Europa? Què és el que es vota? Votarem el govern d'Europa? El votarem indirectament a les eleccions del 9 de juny. Perquè per una banda tenim com un govern amb dos caps. Un és la Comissió Europea i la Comissió Europea és d'alguna manera qui únicament pot proposar lleis, o sigui, té iniciativa legislativa, però després tenim un Consell Europeu que és una reunió on els presidents o presidentes dels països o dels governs es reuneixen i marquen una mica el terreny de joc. Diuen, a veure, què és important per nosaltres? El canvi climàtic o, jo què sé, el tema de la seguretat o el tema del comerç de no sé què. I la Comissió Europea fa propostes sobre això. Aleshores, a partir d'aquí, els representants dels països han d'aprovar o no o negociar sobre aquesta pilota que treu, diguéssim, al camp la comissió, i el Parlament Europeu al principi era com l'única instància, l'única institució que es va crear on directament tu com a ciutadà o ciutadana podies votar. Però això tenia molt poc poder. La veritat és que era com una mena de caixa de ressonància de, jo què sé, vaig a protestar perquè amb aquesta llei m'ha anat molt malament, doncs vaig al Parlament Europeu a protestar. Era com un lloc on reflecties totes les frustracions de la ciutadania. I ara, amb el temps, el Parlament, clar, si tenim en compte que és l'única institució multinacional que es vota directament, o sigui que no és que tu votis amb un i aquest et representa i mana, sinó que tu directament votes a les eurodiputades o eurodiputats que hi ha, doncs aleshores, clar, van anar guanyant poder justament per donar més caràcter democràtic amb un funcionament que, clar, està molt allunyat de nosaltres, perquè hi ha molts pisos en tot això que hem dit, no? Aleshores, clar, ara el 90% de les lleis les ha de votar també el Parlament Europeu. Per tant, ja no és només una caixa de ressonància, sinó que el Parlament Europeu participa, diguéssim, en la tria de qui és la comissió, que és aquest com govern, diguéssim, executiu de la Unió Europea, i, a més, aprova els pressupostos. Si no l'aprova el Parlament no hi ha pressupostos, sense diners no hi ha polítiques de res, i, per tant, és fonamental que, d'alguna manera, hi hagi una consciència que el Parlament ha agafat un poder en els darrers anys. Personalment pensem que és molt... dic personalment i pensem, o sigui, ho hauria de dir en singular. Però, clar, que guanyi poder la pota, diguéssim, que té més representació democràtica. Dit això, quan jo vaig a votar, què em trobo? Que jo tinc uns partits que jo conec per aquí, que són com els de casa, però després vaig i miro a les butlletes i sí, estan aquests, no? Però resulta que jo miro el Parlament Europeu i no es correspon. O sigui, allà no trobo Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes, no m'ho trobo això. Em trobo uns noms raros, Renew Europe o The Left o coses així, no? Llavors, per què això? Perquè, clar, tu arribes i per poder tu votes amb uns partits i aquests partits són petits o grans, però
necessites tenir molta força per poder tenir tu sol, o sigui, no pots tu estar al Parlament Europeu, necessites un mínim de països que aportin als seus diputats de la mateixa, diguéssim, família ideològica, que tinguin algunes afinitats i que s'ajuntin, no? Aleshores, per exemple, tu pots votar, no sé, qualsevol partit, no? Doncs Vox, per exemple, votes a Vox i llavors què passa? Que Vox no està per allà suelto, sinó que té una família d'altres similars o amics de Vox i aleshores creen un grup parlamentari que ha de tenir un mínim de 7 països i un mínim de 23 eurodiputats. Aleshores, això passa amb tots els partits. Llavors, hi ha gent que no té partits que no tenen prou representació com per crear un grup i altres que no els volen amb el grup on volen estar. Sempre hi ha moltes baralles. I llavors tot això és molt flexible. Per exemple, ens trobem casos com Unides Podem i Sumar, per exemple. Abans, el que ara tenim de ministre de Cultura, l'Ernest Urtasun, ell estava als Verds. Però, en canvi, Unides Podem està a l'esquerra, que és un grup polític amb altres forces d'esquerra del Parlament. Però ell preferia estar als Verds. Quan aquí existia Convergència i Unió, que no sé si sabeu el que era, perquè va governar molts anys, doncs la part de Convergència anava amb un grup que eren els liberals i, en canvi, la part d'Unió anava a la part del Partit Popular Europeu amb el PP. Però aquí s'estaven igual esbarallant, però allà les famílies aquestes funcionaven d'una altra manera. O, per exemple, Esquerra Republicana, Bildu i el Bloc Nacionalista Gallecs fan com una coalició per poder tenir més força a l'hora de votar, però quan arriba el resultat diuen vale, ja tenim tants escons, doncs tu on te'n vas? Doncs mira, potser el d'Esquerra se'n va amb els Verds, que normalment, més que Verds, són una associació de partits molt sobiranistes sense estat. El Bildu, en canvi, va preferir anar al grup de l'esquerra. És a dir, tot això és molt flexible. Llavors, nosaltres el que hem de saber és el partit al qual vols votar, a quina família europea s'afilia d'alguna manera. I llavors aquí, en aquest moment, el que és els socialistes tenen un grup que és els socialdemòcrates diguéssim, europeus. El que són els del PP tenen un grup que són el Partit Popular Europeu. Després hi ha els liberals, que això és una amalgama que aquí havien d'estar, diguéssim, per exemple, els de Junts amb els de Ciutadans, però no podia ser, era que no s'entenien, allò va ser terrible, va explosionar el grup. Ara hi ha un nou grup de liberals on encara hi ha gent de Ciutadans que estan allà sols i, en canvi, la gent de Junts està als no inscrits, que és un grup on cada vegada hi ha més gent perquè s'està fragmentant tot l'arc polític. Què vol dir això? Que en comptes d'haver 2 grans partits o 3, n'hi ha cada vegada més. I aleshores, clar, no tenen prou força per fer grups grossos o per ajuntar-se amb altres i ens trobem amb que hi ha una gran fragmentació. Això està passant en general a tot el món, però el Parlament Europeu no s'escapa d'això. He d'acabar, no? Sí, perdó. M'enrotllo molt. Anava a comentar altres temes, però ja ho podem comentar a les preguntes si en teniu. Moltes gràcies, Ariadna, ho sento molt. Hem pensat que seria superimportant obrir l'espai de debat. Ja teniu algunes pincelades sobre els temes més importants que us afecten a vosaltres i que es poden decidir a nivell europeu. Bàsicament, Andreu us ha mostrat que tot aquest aspecte de la migració, per exemple, o de la tecnologia, el mercat laboral, tots aquests aspectes són superimportants i es decidiran a nivell europeu, per tant, seria important que podeu preguntar. I també l'Ariadna us ha mostrat una miqueta com funcionen les institucions europees i potser us interessa quines són les opcions concretes electorals que hi ha a la taula i com
els possibles resultats poden afectar tots aquests problemes socials que són rellevants per vosaltres. Per tant, obrim l'espai de debat. Bon dia. T'has referit als Estats Units d'Europa i era un concepte que no havia sentit mai i volia preguntar una mica què comportaria una creació d'uns estats d'aquesta manera. Estats Units d'Europa. No he entès la pregunta. Pots repetir? És a dir, Europa ara té la Unió Europea, però s'ha referit a Estats Units d'Europa més com amb un govern, suposo, més concentrat o no he entès ben bé, diguéssim, quina seria la diferència. Sí, perdó. No, el que volia dir és que la Unió Europea no és un país que té un govern, tot i que hi ha un vell somni de que arribessin a ser els diferents països com una confederació i es creessin uns Estats Units d'Europa. Hi ha un corrent que sempre ha somiat això, però és un corrent que en aquests moments és molt minoritari. En aquests moments, de fet, el que està passant és que estem veient, i per això són especialment importants aquestes eleccions, estem veient que la Unió Europea, com deia abans, ha anat guanyant espais comuns on els països decideixen cedir sobirania per poder, diguéssim, compartir i ser més forts junts. Per exemple, en la pandèmia, les compres de vacunes o coses d'aquestes, per malament que fessin les coses, o poder emetre deute, que vol dir finançar-se per tenir diners i poder fer que hi hagi ajudes per la gent que no podia treballar. Llavors, en aquest moment hi ha un seguit de forces polítiques que volen exactament el contrari, que és, en comptes de cedir més sobirania junts, són el que es diu euroscèptics, que diuen no, hi ha un replegament cap a les opcions nacionals. Per tant, la idea d'uns Estats Units d'Europa és una idea molt utòpica que, clar, seria meravellós que poguéssim ser com un país, perquè al final seria, al final les fronteres ja sabem que són molt arbitràries i que dintre del que diem estats hi ha molts territoris que se senten nacions i per tant podria això existir en una Europa i compartir més coses. Seria més lògic. En un Estats Units d'Europa la solidaritat seria una cosa natural, de la mateixa que els que tenen més donen als que tenen menys, és a dir, que es fa tot més planificat com si fos un país. Això em referia. Però en aquest moment, no sé com ho veu l'Andreu, però jo ho veig molt malament. O sigui, crec que aquestes forces justament són molt minoritàries i que la majoria de partits, o sigui, els grans partits tradicionalment han volgut anar a una major integració. El Partit Socialista i el Partit Popular, que aquí es tiren els trastos al cap, però a Europa ho pacten moltes coses. Fins ara han fet el que es diu la gran coalició. Pacten grans coses perquè volien millor integració europea, en pressupostos, en temes monetaris, en molts temes, en política exterior. Però ara no estem en aquest moment. Estem en un moment on hi ha justament molts els partits d'ultradreta, però no només. Gràcies. Talleu-me perquè m'enrotllo molt. Exactament com ha dit l'Ariadna. Mira, jo crec que una cosa que hem d'entendre és que Europa és un projecte en construcció, és una casa a mig fer. I el motor d'aquesta casa són persones molt idealistes, homes i dones idealistes. Us posaré un exemple. Un dels antecedents més grans i més importants que hi ha hagut del projecte europeu era, durant la Segona Guerra Mundial, hi havia uns presoners detinguts a la isla de Ventotene, un d'aquests era el senyor Altiero Spinelli, eren revolucionaris antifascistes a Itàlia, a la Itàlia fascista, estaven detinguts en una isla. I allà se'ls va ocórrer, van pensar, però què pot ser que ens estem matant? Aquesta idea, tornem al mateix sempre, no? Com pot ser que ens estem matant els treballadors d'Itàlia amb els d'Alemanya, amb els de França? Però què és tot això? Hem de fer una cosa. I aquests van fer un manifest, que és el manifesto de Ventotene, d'aquesta illa, estaven tancats en una illa, i el van fer en paper de fumar, perquè estaven detinguts
i amb un paper de fumar el van redactar i van fer el primer, un dels embrions d'Europa l'any 41. Doncs això ja era idealista, no es podien imaginar mai que al cap de, doncs això va ser el 41, doncs 80 anys, això seria una realitat. Una realitat, i el que l'Ariadna deia, que hi ha competències compartides i competències que continuen tenint els estats o les comunitats autònomes o els ajuntaments, el que està subratllant-se és que si vas mirant la fotografia cada any és més important les competències compartides. I això, perquè ho entengueu, és el sumus de l'idealisme i la solidaritat, perquè la competència compartida vol dir que els estats renuncien a una competència. És a dir, això ho dona Europa. La màxima competència són els drets. Dir què és el que és un dret, o un dret social, un dret polític. Per exemple, aquest dret que us he dit dels 16 anys poder votar, això és un dret polític. En recordeu que al començament només votaven els que tenien molts diners, el dret censitari, després ja van votar els homes, després al cap de molts anys van votar les dones. No, ara diu, a partir dels 21 anys, ara als 18, no, ara diu, no. A Europa es pot votar en els 18 anys, en els 16 o en els 17. Bueno, això és una cessió de competència. Ara, el que a mi em sorprèn, us ho he dit abans, que a Espanya no hi hagi més debat d'això. Nosaltres, per què a Alemanya poden votar amb 16 anys i nosaltres no? Què passa, que som tontos aquí o què? Que trobo que els joves tenen un camp d'acció i d'actuació de possibilitats de reivindicar un dret polític. El dret polític, perquè jo penso que avui dia els vostres coneixements són molt superiors als de quan jo tenia la vostra edat, però molt superiors, estan molt més ben informats, encara que diguin moltes coses contra els joves. Jo no penso el contrari, penso que els joves estan molt preparats, molt més formats, són idealistes, tenen inquietuds i, per tant, el que es tracta és de donar-los possibilitats que desenvolupin això. Hauria de dir, volem votar, associació de joves catalans o espanyols o el que vulguis, que volen votar a les pròximes eleccions. Jo crec que això són coses que totes les organitzacions juvenils dels partits és el primer que hauríem de posar. Molt bé, Andreu, sento molt que t'has d'interrompir, però hi ha aquí algunes preguntes més i jo crec que és important recollir-la. Per mi també era una inquietud aquesta. Per què aquests 4 països donen aquests drets i per què Espanya no ha pensat en això? I jo crec que és una pregunta molt lícita i que s'ha de reflexionar. Aquí tenim preguntes? Sí, és que a mi no m'ha quedat gaire clar, en plan, perdó. O sigui, al juny ara que seran les eleccions, jo què hauré de votar? O sigui, què són persones particulars, els partits d'aquí, que després he de mirar amb quins partits s'afilien a Europa, voto directament als partits d'Europa? No, és que és molt lío. O sigui, no, tu votes normal com si votessis aquí, diguéssim. O sigui, hi ha una llista electoral i tu veuràs, no sé, qualsevol partit que diguis, no sé, el PSC, doncs estan aquí, votaràs a un seguit de persones que aquest partit ha triat per ser representants en el Parlament Europeu. Però llavors el que volia dir-te és que aquest partit, com que els socialistes és un partit gran, en general té bastant suport, igual que el Partit Popular, que és el que més eurodiputats té en aquest moment, com que són els més importants, ja saps que aquest partit anirà al grup parlamentari que es diu socialdemòcrates, no sé què, socialistes, que nosaltres ni sabem ni els noms, perquè són noms llarguíssims, vull dir que no importa, perquè en aquest cas tu ja saps que anirà al grup socialista, que es diu. Però que després, en els casos dels partits més petits, o que són només d'una comunitat autònoma o així, moltes vegades s'associen entre ells per poder anar a les eleccions i que un cop ja han sortit, tu votes el teu partit i tu votes el teu, però aquest després s'integrarà en un grup en funció de si li deixen entrar, si se sent més còmode, si s'entenen o no amb altres partits. Tu votes normal el teu partit, el que sigui, i aleshores, home, jo crec que és interessant veure què defensa des del punt de vista europeu. Malauradament, ara quan confluiran 2 campanyes electorals, la catalana i les europees, és molt difícil parlar d'Europa a les campanyes. Aleshores, clar, com sé jo què defensen, què em defensaran en el Parlament Europeu si m'estan parlant d'altres coses, no? M'estan parlant de la corrupció, tal, que és fonamental, però que en aquestes eleccions l'únic que voldríem
transmetre és que més enllà de que, òbviament, tu tens un vot contra la persona que potser et governa aquí o allà o estàs neguitejant pel que no t'agraden els que governen aquí o el que sigui, però que hi ha una transcendència d'això en les polítiques europees i que els que mateixos, el que deia, que els que potser aquí s'han tirat els traços al cap, després estan, diguéssim, que hi ha tot de reptes internacionals, o sigui, el canvi climàtic des de ni Espanya, ni Catalunya, ni Europa, de fet, però sols no es pot. Necessites decisions supraestats. I això és molt important. Llavors, a l'hora de votar s'ha de tenir en compte que això els partits ja diuen a quin grup s'integraran. Vull dir, no hi ha cap partit que no ho hagi dit, excepte alguns... Bueno, no, Sumar no ha dit en quin grup anirà. Sí, claro. Es que estos grupos además tienen detrás un programa político y que se puede ver, se puede mirar, se puede leer, digamos, para decidir a dónde me gustaría ir, ¿no? Me gustaría votar. Sí, por eso es importante, ¿no?, saber estas familias, ¿no?, dentro del Parlamento Europeo y ir consultando un poquito los programas de estas diferentes familias. ¿Otra pregunta? ¿Sí? Si no, després comentem les famílies que hi ha i els partits d'aquí que estan a les famílies. Hola. Ja? Bueno, és que estic una mica nerviosa perquè em fa molta vergonya parlar en públic. Volia fer una mica d'incís en el conflicte actual, la massacre actual del poble palestí. No s'ha mencionat això. La Unió Europea, perquè me pongo nerviosa, és un dels principals socis amb Israel, patrocina el 25% de les transaccions d'aquest amb el seu exterior. El govern espanyol, juntament amb altres grans líders europeus, no ha tallat en cap moment els acords polítics, militars i comercials amb Israel. L'exèrcit espanyol té tropes al Líban, participant juntament amb les tropes israelís per massacrar el poble palestí. Veiem a la presidenta de la Comissió Europea, una alemanya, que ara mateix no sé el nom, la von der Leyen, visitant Israel, fent-se fotos amb els líders israelís, en cap moment aixecant la veu pel poble palestí, a part de totes les empreses europees que participen en aquest genocidi. I no sé si em deixo res per dir. Jo crec que ja està. Volia fer incís a això, que crec que parlo en nom de moltes joves de les que parleu de la Unió d'Europa, que no pensem participar en governs hipòcrites, racistes, imperialistes. Per tant, reivindico en aquesta taula una mica l'abstenció activa i, en aquest cas, a les eleccions europees. Així que, sisplau. Participo de la teva inquietud del que estem veient cada dia per la televisió. No cal ni fer cap estudi del que estem veient. No em considero un ciutadà més conscient o més indignat o més preocupat que qualsevol altre. És a dir, penso que tots el que estem veient és prou fort, no ens imaginàvem que ho veuríem mai. Evidentment, a Europa aquest conflicte ens afecta molt i ens troba en posicions molt contradictòries. Una contradicció fonamental és la posició d'Alemanya, que és un dels països més influents d'Europa. I tots sabeu el perquè de la posició d'Alemanya. Alemanya té una història i porta una motxilla per als desastres que van fer durant els 6 milions de jueus que van matar, i que això els ha arribat a fer que una de les construccions teòriques del dret a Alemanya és que aquest tema mai faran cap condena contra res que faci Israel. Això ho dic de la història, la història que hi ha hagut fins ara, com a conseqüència que ells són afectats. En aquests moments a Alemanya hi ha un gran debat sobre això. Hi ha un gran debat de revisió de la història. És a dir, ells s'han donat compte que perquè ningú s'imaginava
el que està passant. És a dir, el que està passant també és que el govern que hi ha avui dia a Israel, que no és representant de tots els ciutadans d'Israel, fins fa 4 dies, abans d'aquesta hi havia protestes massives contra el règim per qüestions de drets, en contra del govern, i ara això ha quedat tot completament eclipsat. Jo em sembla que és un problema. A Espanya, en aquest sentit, cal reconèixer la valentia del president del nostre govern i també del Borrell, que han anat allà i li han dit al Netanyahu a la cara que el que està fent això no es pot fer ni es pot recolzar. I a més ha dit que reconeixeran l'estat de Palestina. Espera un moment. És dir, per tant, és dir que és un moment de gran evolució del debat que hi ha sobre tot això. Hi ha un gran debat dintre d'Europa i jo penso que hem de veure, hem de veure primer amb esgarrifó que un poble que havia estat tan perseguit i tan maltractat hagi sigut capaç, o un govern d'un poble, de tornar a repetir aquest tipus d'errors. Però això també ho hem vist en d'altres revolucions. És a dir, ningú es podia imaginar que tots els sacrificis que va representar fer la revolució russa després passaria uns anys d'una dictadura terrible. És a dir, que tampoc ens imaginaríem que avui dia un país que havia fet la revolució contra el tsarisme i contra un estat medieval, avui dia estigués amenaçant amb armes nuclears. També ens costa molt entendre tot això. Llavors, l'única cosa que jo no estic d'acord és que el que no estic d'acord amb l'alternativa. L'alternativa amb això no és no votar, és tot al revés. Perquè jo el que vull, jo el que vull és que hi hagi el màxim de persones que pensen com tu que et representin en el Parlament Europeu. Com més n'hi hagi que pensen com tu, més possibilitats hi ha, perquè això és un instrument que tenim. Escolti, Europa és un instrument de dret. Per tant, és dir, que més gent hi hagi al Parlament Europeu que estigui en contra d'aquestes conductes i aquestes pràctiques, pots posar el qualificatiu que vulguis, de genocidi, del que vulguis, com més gent representi el teu punt de vista, millor. Tenim 2 preguntes més. Si us plau, sí? Sí. Hola. Jo volia preguntar també una mica en aquest sentit. S'ha parlat molt de que cal militaritzar encara més Europa i de que la guerra no és inevitable. Llavors jo volia preguntar fins a quin punt és real la idea de que podem tornar a la guerra. Mira, jo només et diré una cosa. Hi ha 2 estats superpacifistes històricament, Finlàndia i Suècia. No han volgut saber res mai amb el tema militar. No han volgut saber amb el tema de blocs. I des de fa un temps, des de 2022, quan hi va haver la invasió d'Ucrània, han dit, escolti, jo me'n vaig a l'OTAN. Estats amb una tradició pacifista impressionant. Tant Finlàndia com Suècia. Això sol, no dic que, però és un indicador, és un termòmetre, perquè aquests són pacifistes provats, no de boquilla. És a dir, que els havien apretat i mai havien volgut entrar a l'OTAN. És a dir, ara entren perquè el món està embogint i pensen que estaran més segurs. Aquest, per mi, és l'indicador més inquietant del que està passant. Podria dir ràpidament una cosa sobre això? Perquè a mi és un tema que personalment m'inquieta, perquè no m'interessa, ho trobo absurd tot, però crec que Occident segurament ha comès molts errors quan es va caure el mur de Berlín, quan cau la Unió Soviètica, quan es desfà el pacte de Varsòvia, que era com l'equivalent de l'OTAN, però dels països de l'est. I aleshores aquí vam pensar que el capitalisme ja està, era com l'únic sistema possible que diguéssim, hauria de manar tot arreu i, per tant, jo crec que es va subestimar el que significava per la Unió Soviètica, per Rússia, diguéssim, deixar de ser una potència. Aleshores, clar, els països que havien estat en l'òrbita de Rússia van voler en seguida anar a l'OTAN i l'OTAN encantada, que no es va desfer quan es va desfer el pacte de Varsòvia. I aleshores aquí, clar, hi ha 2 debats. Ha de prevaldre el que vol la gent, el que vol el poble. Per exemple, si Ucraïna vol entrar a l'OTAN, tu li pots dir no, sigues neutre perquè si no Rússia s'enfadarà, que és una de les versions possibles, o una altra és dir no,
Nosaltres pensem que hi ha d'haver que Rússia no s'enfadi. És a dir, a què donem prioritat? Si ens creiem que els estats són sobirans per decidir si volen estar a l'òrbita de Rússia o a l'òrbita dels Estats Units, és aquest el tema. Llavors, és que em talla. Ho sento molt, però tenim moltes preguntes per xat també, perquè hi ha persones aquí connectades online. Aquí una pregunta més i intentem donar una miqueta la veu a les persones que estan connectades en línia també, si us sembla bé. Sí. Deixem primer que posin les preguntes aquí i després, val? Jo volia preguntar sobre quin és exactament el paper de l'OTAN. Si és realment una aliança entre els països per defensar-nos o és bàsicament una potència imperialista. Perquè, per exemple, ens parlem de que Rússia no s'ha d'enfadar, però a veure, té tota la seva frontera amb Europa plena de bases. Hi ha mig món ple de bases de l'OTAN i dels Estats Units. O sigui, fins a quin punt és per la pau o simplement per mantenir el poder capitalista sobre tot el món i mantenir l'hegemonia. O sigui, no sé, se'm planteja aquest dubte. Contestar. Per mi, jo veig els anys que em va tocar estar a Brussel·les, el que vaig veure és que s'havia caigut la Unió Soviètica i per tant no hi havia enemic, perquè l'OTAN perquè es crea, no hi havia enemic. Llavors, per què no es desfeia l'OTAN? O sigui, no tenia sentit. Llavors es van buscar quins poden ser els nous enemics pels quals puguem nosaltres existir. És a dir, realment hi havia una idea de que allò havia de continuar existint per si de cas, però per si de cas contra qui? Si ja no tenies enemic. I aleshores surt la idea del terrorisme, el jihadisme, el terrorisme i tal. Però què passa? Que amb els atentats de l'11S veus que amb un cúter segrestant un avió no et calen tots aquests tancs i tot això. És a dir, el concepte de guerra d'avui té més a veure amb la ciberseguretat, amb tal. Llavors dius, bueno, tot això calia realment, l'OTAN està com a cosa dissuasòria, no va pels països atacant, no. Si estàs pensant en Iraq, va a Estats Units i uns aliats, o sigui, saltant-se totes les lleis internacionals. Cuidado. Però, no, és que el problema que tenim avui, tu m'has preguntat per l'OTAN. Si hi ha un president del govern que decideix fer una borrada, doncs no votis, però no t'abstinguis. No votis, vota contra ell. És una mica el que volia dir, però tens raó en una cosa molt fonamental. El problema que hi ha avui és que abans, quan s'acaba la Segona Guerra Mundial, es crea les Nacions Unides i tenen un paper, i en aquest moment hi ha 33 conflictes al món actius i no passa res. O sigui, totes les impunitats s'estan saltant per sobre i no passa res. I aquest és el problema, que necessitem institucions noves en què es pugui col·laborar i hi ha d'haver espais de diàleg, perquè és que si no ens matarem tots. I estic totalment d'acord. Tenim aquí una pregunta que està esperant des de fa temps. I és més, fes un incís també a el que ha dit una mica la Júlia, que heu respost, que has dit que el nostre president, en plan Pedro Sánchez, va sortir a dir que sí que reconeixeria l'estat de Palestina com a estat. Jo també ho vaig aplaudir en el seu moment, però de què serveix que surti a dir que reconeix que sí, que reconeixerà que està fatal això que estan fent, però a l'hora de votar amb tallar relacions amb Israel, relacions polítiques, votes en contra. I no s'acaben tallant aquestes relacions. Està molt bé dir que està molt malament, que genocidi, però genocidi, i després a l'hora de la veritat de votar que s'ha de fer coses, no tens no sé si sona feo, els ous d'agafar i dir, hòstia, doncs vull tallar relacions amb aquest país. Per tant, de què em serveix a mi que ara, per exemple, la Unió Europea votar un partit que diu que sí, que està en contra de tot aquest genocidi i tal, si després a l'hora de la veritat no ha de per què complir el que m'està dient? Puc estar d'acord amb tu, però jo crec sincerament que si l'única raó per la que tu no votaràs és perquè en un moment donat
aquest president està intentant convèncer els altres membres de la Unió Europea perquè la política exterior no és una d'aquestes àrees integrades. Els interessos amb el tema de Palestina hi ha una doble vara de medir. És a dir, en Ucraïna hem acollit els ucraïnesos, els hem ajudat i perquè hi ha uns interessos clarament energètics, també geopolítics, és part d'Europa. Amb el tema de Palestina, sabem, és un fruit de la història. És a dir, al final es va decidir que hi havia un territori i que allà es crearia un estat. Aleshores, el problema és que estigui la persona que està governant a Israel, però per mi això no sé com dir, no invalida el fet de votar, al revés, voteu a persones que pensin que això ha de canviar, voteu a persones que efectivament vulguin tallar aquests llaços perquè puguin influir en Europa. Però és que un país sol en política exterior és molt difícil que pugui, ho pot fer, però és molt difícil perquè les conseqüències són molt difícils. Quan Espanya canvia de parer en relació al Marroc, per exemple, i en relació a Algèria, no sé si heu seguit aquest tema. Per al tema del gas, tothom pensava que Espanya mai deixaria de tenir bones relacions amb Argèlia i és igual si massacra o no massacra ningú, perquè necessitem el gas, perquè tots volem la calefacció i no sé què. Però després resulta que no, que canvia de parer per posar-se d'acord amb Marroc. Per què? Perquè hi ha unes conseqüències de totes les decisions per una qüestió migratòria. Aleshores, totes les decisions tenen conseqüències. Jo l'únic que dic és no és tan fàcil perquè el que podria, diguéssim, ajudar a que Netanyahu parés, que és Netanyahu, que és un govern, que no és Israel, no són els jueus, és un govern que està massacrant, aquest podrien ser més els Estats Units, però els Estats Units hem de tenir en compte qui estan. Els Estats Units tenen un aliat durant molt de temps, però ara hi ha unes eleccions allà. Llavors hem de veure com pesa també aquest factor, perquè el fort o no fort que estigui Biden i Trump. Vale, una última pregunta. Sí? Vale, que jo no és tant una pregunta, però sí que heu anat fent com molt incís en que hem de votar el partit que més representi els nostres interessos, però la veritat és que quan aquest és existent, com ara, que hi ha el govern més progressista de la història, llavors fan això, no? Diuen, sí, suporta a Palestina, però la realitat de les seves accions polítiques és totalment contrària. O el govern d'aquí a Catalunya, Esquerra Republicana, durant la Covid suspendrem tots els desnonaments i la realitat que vam trobar als nostres barris és que els desnonaments seguien existint i anaven augmentant i és la realitat actual d'ara. I no ho dic com a títol individual, sinó és el que veiem també als sindicats d'habitatge i on estem organitzades les joves. Veiem que la política institucional no està funcionant, que les promeses que se'ns diuen no es compleixen. Llavors, davant d'això, que hem de votar la força política que més ens agradi, tot i que ens acabi mentint, perquè el que estem veient, el que no funciona és el sistema en general. El que no funciona és la política institucional i el sistema al qual estem regits. No és que si votem el coloret més bonic o la persona que ens vengui millor les seves mentides, llavors podrem sobreviure a la barbàrie que estem sotmeses cada dia. I a més també ho estem veient en que si ens intentem organitzar de forma independent se'ns reprimeix més ràpidament. Abans hem dit drets polítics i tot el que tu vulguis. Ahir van enderrocar l'Obrera, el Casal de Sabadell, la Massana no rep la concessió del PSC. Tots aquests espais on ens intentem organitzar de forma independent estan atacats constantment. Llavors, quina és la solució? Jo crec que no passa per la política institucional ni per votar a les europees, com deia la companya abans. No sé, és com la meva opinió i és això, com creieu que es pot solucionar tot això i com podeu fer que les joves sentin interès per la política europea o la política institucional quan, és el que ha dit també l'altra companya, se'ns va venent fum tota l'estona i tot acaba sent mentida. Ja està, perdó. Sí. Bueno, doncs jo comprenc moltíssim la insatisfacció que teniu i que manifesteu
de l'estat de coses que vivim, tant a Catalunya com a Espanya. Nosaltres som periodistes, no venim a defensar cap posició. El que a mi em costa, ara parlo personalment, em costa molt entendre, d'haver viscut una bona part de la meva vida en un país que no podia votar, em costa molt entendre que amb totes les ofertes que hi ha no n'hi hagi cap que encaixi amb el que jo penso. Sincerament, de tot el que hi ha, és dir, des d'independentistes, centralistes, nacionalistes, és dir, de tot el que hi ha, alguns partits amb una gran preocupació social, hi ha hagut un partit que ha nascut precisament amb la lluita contra els desnonaments, que és el cas, per exemple, dels comuns. És dir, de tot el que hi ha, em costa entendre que no hi hagi res que no pugui aprofitar-ho, no perquè em satisfaci, sinó dir, això em podria donar una plataforma per poder defensar més les meves idees. Però és igual, aquest no és el cas. El que sí que és important és que tots portem una motxilla molt gran d'història. És dir, la Unió Soviètica i els Estats Units van estar superunits lluitant contra el nazisme, fins al 45. I al 46 ja es va acabar això. És dir, al 46, aquí hi havia molta gent a la presó a Espanya, pensant-se que quan acabaria la Guerra Mundial entrarien aquí els aliats i alliberarien la gent. Van arribar a un acord amb els americans, amb el Franco, i això es va acabar, no? És dir, que tot això ho hem patit i som conscients de tot això. No vivim un món que el que estem pensant és si podem progressar en alguna cosa o no. Si podem progressar. És dir, el problema que plantejaves abans dels desnonaments, és dir, per primera vegada, és dir, en aquest moment, el govern de l'Estat destina 8 vegades més de pressupost a habitatge que no pas abans. Això és un fet objectiu. Escolta, això es pot. Una cosa és que hagi resolt el problema, però l'ha posat a la primera línia. És dir, el seu soci de govern és la gent que ha fet més per aquest tema. És dir, aquí, no sé si tu coneixes els de la plataforma d'afectats per la hipoteca. No sé si els coneixes. És dir, aquesta gent han aturat milers de desnonaments. Ells posant-se ells davant de la policia. Sí, però... Mira. Cada dia veiem que ara entrant fora altra persona, ara entrant fora una altra. L'altre dia hi havia un acte d'exponent al Rabat. Se'ns va trencar la cara tots que estaven defensant aquella casa, perquè es volia fer fora 4 famílies. Quan dius això i tractes amb aquestes famílies, i tu també hi formes part, perquè no pots pagar molt bé, perquè tens un sol de merda tot i estudiar cada dia. Això no es presta. Sí, digues. Sí. Que més bé que no hi hagi res que no ens agradi, la cosa és que el problema que hi ha és que hi ha una desconfiança en la política, o sigui, no creiem en política, no creiem en la democràcia actual que hi ha, perquè en els últims anys se'ns ha demostrat que no, no serveix. Per tant, jo no crec en una institució que m'ha demostrat any rere any que no m'està servint per res. Per tant, no crec que no és que no hi hagi davant d'aquest ventall una que no m'agradi. Segurament sí, estaré d'acord amb segons quines actuacions a molts partits, però si després aquest partit surt i no compleix amb... no compleix amb tot això que se m'ha promès, jo al final acabo desconfiant, acabo deixant de creure en la democràcia. El problema és que si deixem de creure en la democràcia s'acaba la democràcia. Aquest és el problema. Jo crec que el que esteu expressant s'està estudiant amb gran preocupació per part dels governs perquè hi ha una crisi del sistema democràtic, hi ha una crisi del sistema tradicional de representació, això és evident, però justament aquesta desconfiança i aquesta incapacitat dels governs per respondre a les preocupacions de la ciutadania estan fent que molta gent que era o d'esquerres o que tenia inquietuds socials acabi votant
partits de l'ultradreta perquè pensa que són els únics que parlen contra el sistema. Tu no ho faràs potser, altres no, però molta gent ho està fent. Aleshores, la solució per mi no és votar perquè els altres sí que voten. I si prefereixes estar en un partit on no puguis triar si pots votar o no, segons la teva desconfiança, doncs hi ha gent que ha estat a la presó anys perquè tu puguis tenir aquest dret. I algunes estan aquí. Hola? Sí, mira, aquí tenim, sí, que parli, perquè sí, has demanat la paraula des de fa temps i va. I després tanquem, sí? Jo volia dir que el problema, crec jo, de la política institucional no és tant el que diuen que faran, sinó el que defensen realment. O sigui, vivim en un sistema democràtic on tots els partits del gran ventall que tenim defensen el mateix, que és l'interès del capital. O sigui, al final defensen els diners i el benefici dels empresaris, que al final són el que dona aquesta competitivitat internacional a la qual estem sotmesos. O sigui, per això jo invito aquí a totes les joves aquí a una organització alternativa desinteressada de l'interès del capital, que al final són el que defensen tots els partits polítics i allunyada del poder central i tot això. I ja està, era això. Hola? Sí. A mi em trobo molt interessant els vostres punts de vista. Nosaltres, ja dic, som periodistes, ens interessa molt el que pensa tothom. Nosaltres vam fer una revista precisament per no dependre de cap sistema capitalista de ningú, com una cooperativa. Nosaltres som una cooperativa, tenim tots els sous igual, des del dia que portem uns anys així, no depenem de cap empresa ni de cap accionista. És a dir que, però entenc perfectament, perquè hi ha hagut una pèrdua real de condicions de vida, i hem fet molts articles a la revista, molts explicant, posat el tema dels desnonaments és un dels temes que més hem destacat, dels abusos bancaris, és a dir, us recollim tots els punts de vista, però nosaltres fem una feina que és explicar a la gent coses concretes del que està passant. És a dir, miri, es fan aquests programes, però a la gent o als joves no els convencen, ja està, i tenen tota la legitimitat per dir, miri, no em convenç, ja està, m'abstenc, faré una revolució d'una altra manera, és a dir, o participaré d'una altra manera. És a dir, que miri, això no m'estranya gens, jo ho entenc perfectament i ho entenem perquè nosaltres estem reproduint contínuament aquest estat d'ànim. Nosaltres hem anat a moltíssimes reunions de la PA, però no d'ara, fa de molts anys, i hem anat recollint aquest estat d'ànim i continuem fent reunions, i si tothom vas al carrer Leiva, doncs tornaràs a veure com funciona tot això, no? També ens dediquem molt a profunditzar les causes d'això. Per exemple, per què tot aquest fenomen dels desnonaments està relacionat amb els fons voltor i per què aquests fons com han anat apropiant-se, com s'amaguen en paradisos fiscals. Tot això són temes que tractem contínuament. És a dir, que nosaltres, si voleu profunditzar en aquest tema, trobareu molt material a la nostra revista. És a dir, que nosaltres estem en això i que entenem perfectament que uns optin per una opció i uns altres diguin, doncs mira, de tot el que hi ha no em convenç res, jo busco una alternativa fora de les institucions. La paraula institucions sona negatiu, però si penso que institucions són parlaments democràtics elegits, doncs podrem dir que tindrà una altra vista. A mi, és dir, el senyor Spinelli, que feia aquest manifest a favor d'Europa amb un paper de fumar, després va ser membre del Parlament Europeu, va ser un gran activista en el Parlament Europeu, sempre buscant millorar més drets i millorar. Però no se'n va sortir, també va fracassar molt. És a dir, que nosaltres també ja estem acostumats que les coses no surten ni la primera ni la segona. Però molt interessant. Jo trobo que a mi personalment m'ha interessat molt veure i impulsar quina és la realitat dels joves i quina és la recepció que tenen de tot el que està passant. Acabem. Si us sembla, la Carlota Franco, que ha estat implicada també en tot aquest procés de redacció del dossier informatiu i ja el teniu ja distribuït,
vol dir algunes paraules més, no? Incentivar-vos a llegir. Hola, jo no he estat implicada en el procés de redacció del dossier, això el mèrit és tot dels treballadors de la revista Alternatives Econòmiques, però sí que vull dir-vos que molts dels temes que han sortit aquí avui, preguntes que fèieu, estan explicades amb el dossier especial. Hi ha 5 articles, un parla de la pau a Europa, un altre parla de les fake news i dels riscos de la intel·ligència artificial i de la desinformació. Hi ha un que explica molt bé com funciona tot el sistema de famílies europees, exactament, això que ha estat explicant l'Ariadna. També hi ha una bona infografia i hi ha un article que explica qui és qui, què fa què a les institucions europees. Llavors, ho teniu a la revista que us han donat i també us volíem dir que de forma excepcional i amb el marc d'aquest projecte també hem traduït els continguts al català, hem fet un petit espai web a dins de la mateixa revista Alternatives Econòmiques, que és de lliure accés, on hi ha tota la informació del projecte i allà hi ha un apartat que es diu dossier, on podeu descarregar el dossier, llegir-lo en castellà, tal com està, i també podeu accedir a tots i cadascun dels articles en un format de Word on els podeu analitzar si us serveixen per informar-vos bé. I després també us volia animar moltíssim a seguir les xarxes socials que acabem de crear. Han sortit del forn fa molt pocs dies, però d'aquí al 9 de juny, només són 3 mesos curts, anirem afegint informacions de per què és important votar a les eleccions europees, de què ens hi juguem i també de les accions que fem al projecte. La Mariana vol dir alguna cosa i també suposo relacionada amb el concurs. Sí, jo crec que tota aquesta informació ja els estudiants la tenen i que és important seguir-nos per les xarxes socials. Encara que voleu protestar o contestar, això és superimportant, tenir aquesta visió crítica i pensar en alternatives a la política convencional o com ho voleu definir. Sí. Y lo que quería agregar sobre esto es que yo estoy sorprendidísima que yo pensaba, se van a ir todos a las 12 en punto, y son las 12:17 y todavía siguen aquí una gran parte de los que venían y muchísimas gracias. Sí. Veo que hay muchísimo interés y entonces hay otras, hemos hecho que si esto ya nos tenemos que ir porque es una hora en que ya hay que salir, pero va a haber más actividades. Sí, exacto. Va a haber, también vamos a hacer una presentación en el Parlamento Europeo, donde podemos seguir debatiendo. Va a haber los seminarios de debate que se van a hacer en las 3 facultades participantes, por lo tanto, os invitamos que participéis en estos seminarios. En la Facultad de Educación tenemos el seminario el 4 de abril de 8:30 a 10:30 a la aula 101. Entonces, os invitamos que vengáis y continuamos este debate, ¿no? Vendrá también otra vez Andreu Misé o Ariadna Trías. Y estos debates se van a organizar también en la Facultad de Información y Medios Audiovisuales y en la Facultad de Derecho, ¿vale? Y os damos las gracias, estamos muy contentos de teneros y de ver este interés, ¿no? Vuestro, pues en la participación ciudadana. Gracias, Gràcies. La de la Micaela no sé quina és. Ni idea. La meva és la de models que els he colat aquí. Jo els vaig dir que parlessin de normativa europea, de referent al mercat laboral i tal. Tampoc sé si ha parlat gaire, perquè estava jo amb altres coses, però bueno. Sí, bueno, són molt difícils. Anem a fer-nos una foto tots. Anem a fer-nos una foto. Enganxarem algú... Fem una foto tots? Jo demà
no hay nada que... Pero bueno, es igual. Esto tienen derecho a equivocarse. Bueno, moltes gràcies, eh? Gràcies. Encantada. I ens veiem, no? Sí. Ens veiem. Espera, un moment. Ja, Sí, totalment. puc agafar aquesta? Les seves fonts d'informació no són les fonts acadèmiques o com nosaltres les que han vivido. Són fonts més directes, ideològiques, exactes.